Hola, sóc l'Abel Roncero i llegiré el Salm 143. Escolta la meva pregària, Javé. Inclina l'orella a les meves súpliques. Respon-me en la teva fidelitat, en la teva justícia, i no entris en judici amb el teu servent, perquè no serà justificat davant teu ningú que viu. Car l'enemic ha perseguit la meva ànima, ha esclafat la meva vida fins al terra, m'ha fet habitar en llocs foscos, com els qui fa temps que han mort. I el meu esperit defalleix damunt meu, el meu cor està desolat dins meu. Recordo els dies antics, medito en tots els teus fets, rumio en l'obra de les teves mans. Estenc les meves mans vers tu, la meva ànima té set de tu, com una terra resseca, Selà. Respon-me aviat, Javé. El meu esperit defalleix. No amaguis el teu rostre de mi. No fos que m'assembli als qui baixen a la fossa. Fes-me escoltar al matí la teva misericòrdia, perquè confio en tu. Ensenya'm el camí per on he de caminar, perquè a tu elevo la meva ànima. Allibera'm dels meus enemics, Javé, en tu em refugio. Ensenya'm a fer la teva voluntat, perquè tu ets el meu Déu. Que el teu bon esperit em guiï per la terra de la rectitud. Per l'honor del teu nom, Javé, fes-me reviure. En la teva justícia, fes sortir la meva ànima de l'angoixa. I en la teva misericòrdia, acaba amb els meus enemics i destrueix tots els adversaris de la meva ànima, perquè jo sóc el teu servent.